Subirachs entenia la creació d'una manera molt polièdrica i per tant va ser un artista polifacètic. Va fer molt dibuix, gravat, litografia, va fer tapissos, va fer escenografies. És a dir, que va tocar moltes tècniques i molts materials, però evidentment és el que se'l coneix més és com a escultor. Quina percepció té la gent de Subirachs? De què feia Subirachs? Te'n vas a l'Ajuntament de Barcelona, Subirachs. Vas a la Sagrada Família, a la façana del Calvari, Subirachs. Vas a, no sé, a la Facultat de Dret, fris de Subirachs. Vas a Montserrat, Subirachs. És un artista que ha deixat empremta a l'espai públic, però també hi ha uns Subirachs més a escala humana que també feia obra de petit i mitjà format, més d'experimentació, perquè és l'obra que l'artista fa lliurement en el seu taller, sense la pressió que té l'obra d'encàrrec, que hi ha un client darrere i que posa unes condicions. La gent veu l'obra pública perquè està al carrer i, en canvi, no veiem tot el que hauria d'estar en museus. Clar, on pots veure una obra de Subirachs en un museu de Catalunya? Neix l'any 1927, fill d'una família molt humil del barri industrial del Poble Nou de Barcelona, fill d'un obrer, i es va posar a treballar molt jove. Primer va entrar d'aprenent al taller de l'escultor Enric Monjo. Allà feia ben bé d'aprenent. Els aprenents es compraven al taller, netejaven les eines. Li deia una frase que a tots ens sona, però no en coneixem l'origen, que era «Ves a pastar fang». Els enviaven a pastar fang, perquè el fang ha d'estar ben tou per poder modelar. I com era la feina més pesada, era la que feien els aprenents. Allà va aprendre molta tècnica, amb Enric Monjo. La talla, el modelat, els buidats. En canvi, al cap de 5 anys, va entrar al taller del gran escultor noucentista Enric Casanovas. Allà ja no feia d'aprenent, feia de col·laborador. Per tant, la primera etapa de Subirachs està molt influïda per aquesta generació anterior a ell. S'emmirallen els escultors del noucentisme. Fins al 1951, que Subirachs amb 24 anys va tenir la sort de tenir una beca per poder anar a París a acabar-se de formar. I un noi que no havia sortit mai del Poble Nou, imagineu-vos el que va suposar per ell anar a París. Allà descobreix Giacometti, Henry Moore, el mateix Picasso, i entra a l'etapa ja més personal que en diem l'expressionisme. En l'etapa expressionista, a part de fer unes figures molt més anguloses i de cànon distorsionat, el que és molt important és el tractament de la textura, perquè Subirachs deia que la textura és com la pell de l'obra. Aquest període que mostra aquesta exposició és especialment interessant perquè d'una manera gairebé imperceptible l'artista passa d'aquesta figuració expressionista a l'abstracció. I és un canvi formal i conceptual. Passa a fer temes mitològics, bíblics o literaris a conceptes com l'acoplament, la simetria, la tensió, l'equilibri, el contrapès, la gravitació. No és que un dia es desperti i faci una cosa totalment diferent, és que aquí estem veient el joc de les petites diferències fins a arribar a obres que ja no tenen res a veure amb les seves predecessores, però veiem que hi ha una cadena lògica de pensament, d'evolució formal. Si bé la primera etapa, les obres són d'un sol material, pedra, terracota, bronze, en el període abstracte ell fa uns ensamblatges polimatèrics de pedra i terracota, de bronze i marbre, és a dir, va combinant materials diferents, que vol dir textures diferents, colors diferents.
Però després troba altres mètodes, per exemple, de construir esquelets en ferro i de posar-hi ciment, que es pot secar més ràpid. Ell experimenta molt amb materials. S'ha volgut relacionar aquesta afició pel ferro amb la visió de les fàbriques del Poble Nou, els magatzems de ferralla, on ell anava, li agradaven molt això, els trossos de màquines, ferros, eines que troba en els magatzems de ferralla. Ell entenia l'obra d'art com a mitjà de comunicació. I quan la gent pregunta «i això què representa?» davant una obra abstracta, amb ell el preocupava molt això. I és quan ell va fer aquest gir cap a una altra de les etapes, que ja no abordem a l'exposició, que és la nova figuració. Subirachs, que l'any 62 fa una exposició a la Sala Gaspar i la crítica és unànime. Des de l'any 62, que es va fer aquella exposició, que és molt semblant en continguts a la que tenim ara, han passat 60 anys exactes i no s'ha pogut tornar a veure. Amb l'exposició, una mica el que es pretén és, d'alguna manera, més que reivindicar, redescobrir uns Subirachs que potser ha quedat eclipsat per l'obra, diguéssim, més monumental que està en els espais públics, i és una manera també doncs, de que el públic conegui una faceta, potser la menys coneguda, de Subirachs.